Aviam, ara. Bé, doncs, bon vespre. Bueno, avui toca sanitat, una vegada més parlarem de sanitat. Avui parlarem amb el Gerard Nogués, exregidor de la CUP i actualment dins el Consell d'Administració del PIL en representació de la CUP. La Gemma Ortega, infermera, en representació del grup de sanitat on està posada la CUP, junt amb altres sindicats com la CGT, CATAC i altres persones a títol individual. Abans de donar la paraula amb ell, dues cosetes una mica per emmarcar aquest tipus de xerrades que fem. Sí, dic per emmarcar una mica la xerrada d'avui. El model sanitari és una qüestió política. I, evidentment, la ideologia de qui propugna el model sanitari marca les diferències. El nostre país, des del 1980 fins avui, aquest model ha estat 100% neoliberal. Ha estat un model capitalista, primer en mans convergents, però també ha estat en mans socialistes i ha estat el mateix del mateix. Un model que es fonamenta moltes vegades, masses, en el traspàs del diner públic cap als inversors privats, amb ànim de lucre, i la qual cosa ha propiciat una acumulació de capital. El cas, doncs, dels Prats, els Manter, els Bagó, els Via, i a les nostres comarques el cas de l'Atzarà. Bé, el resultat de tot plegat ha estat que la sanitat s'ha convertit en un bé, amb aquestes mans, s'ha convertit en un bé mercantil. Una sanitat que està totalment medicalitzada i hospitalitzada. Només entenem amb medicaments i hospital. Fora d'això, ben poca cosa. És a dir, de salut, ben poca. El colmo de tot plegat és que la sanitat es financia pràcticament en capital 100% públic, però que es regeix pel dret privat. I això és una greu contradicció. Per combatre tot això i moltes coses més, nosaltres estem al grup de sanitat per alliberar la sanitat del mercantilisme de la ideologia capitalista. Volem, evidentment, un altre model de sanitat políticament diferent que possibiliti una sanitat 100% pública gestionada de forma 100% pública, sense intermediari. I bé, i ara, després d'aquest petit pròleg, el Gerard començarà. Hola a tothom. Aquesta potser és la tercera o quarta xerrada sobre sanitat. N'hem fet un munt, però en el format de la fresca aquí a la Mas Miquel el juliol, potser és la tercera. Algunes han tingut més d'èxit d'altres. Potser la d'avui no és la que ha tingut més èxit, i abans ho comentàvem, i és una llàstima, però per desgràcia sembla que sigui la tònica general de l'últim any i mig, dos anys, que el nivell de mobilització i, per tant, de pressió popular al carrer ha baixat notablement, no només d'una xerrada així, sinó de moltes altres mobilitzacions. No? Nosaltres estem convençuts que si s'ha resistit l'envit que des de la Generalitat i des del model de convergència el 2010, 2011, 2012 proposaven en polítiques sanitàries, si podem dir resistir, almenys si s'ha pogut frenar alguns aspectes, va ser per la mobilització que hi va haver a nivell periodístic de tot el territori, de les marees que van sortir en defensa de la sanitat pública, allà on s'anaven configurant els consorcis, els plans funcionals, on era més evident que el sector privat aterrissava per fer negoci amb la sanitat.
No estem en una situació ni molt menys que haguem superat això, però sí que es va poder frenar una mica gràcies a la mobilització popular, sobretot als plans inicials d'aquells governs de Mas més ultraliberals i més fans de les retallades. Que ara és una mica una situació poc esperançadora, perquè tot això no ha canviat, simplement canvien la cara, li canvien els noms, posposen potser les decisions més dràstiques, però tothom que s'està movent en el camp de la sanitat sap que el mateix pla privatitzador d'ocupació de la sanitat cada vegada més pel sector dels negocis segueix sobre la taula. I en canvi observem com la mobilització va anant disminuint cada vegada més. No? Per tant, això s'està convertint amb una lluita numantina i de resistència en cada punt on veiem en perill els nostres serveis sanitaris públics. Per què plantegem de nou una nova xerrada sobre la sanitat? Doncs perquè hi ha un gran debat a resoldre per les classes populars catalanes, que és la definició de quin model sanitari volem per la nova República Catalana. I aquesta segurament serà una de les grans batalles que tindrem quan comenci el procés constituent, si ens el deixen començar, i quan comencem a definir de què ha d'anar realment la futura República Catalana. La batalla de la sanitat serà extrema i per tant necessitem armar-nos de raons, de debats com aquest, per resoldre quin ha de ser aquest model. No? I estem en això. També perquè des de Valls sabem que el model català té una singularitat, que són aquests equipaments municipals, aquests serveis sanitaris, que són dels municipis, que no formen part de la xarxa pública de la Generalitat, ni tampoc de fundacions privades, sinó que són dels municipis. No som gaires casos a Catalunya que tinguem un hospital municipal, però som alguns i compartim problemes. I per tant, Berga, nosaltres, el Maresme, on hi ha aquesta tipologia d'hospitals, també hem de tenir un argumentari molt clar de quin paper hem de jugar, què hem de ser aquests equipaments, on han d'anar a parar en el futur model sanitari de la República Catalana. Som hospitals públics, perquè el Pius és de l'Ajuntament de Valls, per tant és públic, però actua en un règim concertat. Actua com si fos un privat, rep uns diners per una activitat sanitària per part de la Generalitat i has de quadrar els números com sigui amb els diners que t'envia la Generalitat per fer aquests serveis. No? Per tant, tenim aquí una perversió del sistema. Hospitals municipals que actuen com a hospitals privats, concertats en aquest cas. No? Un altre motiu pel que volíem plantejar el debat avui i començar a parlar-ne és perquè la situació del Pius ja fa anys, ja fa molts anys que l'estem debatent, però ja més que mai ha esdevingut un problema crònic, cronificat i a més insostenible. No? La situació econòmica del Pius Hospital en tot el seu volum, no? On hi ha el Pius Hospital, però també hi ha la residència al CAP, no? Com a els dos grans serveis sociosanitaris que tenim dintre el Pius. No? La situació econòmica fa molt de temps que l'arrosseguem, ho saben tots els vallencs, no? Això sí que entenc que és una cosa que se sap, és coneguda, que acumulem un deute important, unes tensions de tresoreria, anirem parlant, unes tensions de tresoreria, que vol dir una dificultat per tenir els diners suficients per a final de mes pagar, a final de mes pagar el venciment dels crèdits i tot plegat, enormes, que també ens fa pensar que aquest model no funciona. És a dir, s'ha provat, ho han provat una mica tot, no? Enviar el batet de superheroi al Parlament perquè resolgués el problema del Pius i que, per tant, Convergència i la Generalitat, com que el batet anava allí, ja ens escoltaria definitivament i ens donaria un finançament més just pel Pius. No? Evidentment, aquestes històries heroiques i de superherois no funcionen i aquesta, que era l'última carta que els hi quedava a Convergència, tampoc ha funcionat en el cas del Pius. Per tant,
el model a reforma, o això seguirà sent un esgotador que acabarem tots esgotats, que una mica ja ho estem, no? Per tota la gent que lluita per la dignificació dels PIOs, de les seves condicions laborals, però dels, sobretot dels serveis que s'hi presten, de la qualitat assistencial, acabarem esgotats i esgotades, perquè això és una espiral que no s'acaba mai, no? I els que portem anys en aquest tema, fa molts anys que estem en exactament la mateixa negociació, no? Una estratègia de negociació permanent, d'esgotament permanent dels representants de les treballadores, dels grups polítics, d'esquerres, i sempre amb el mateix taló de fons, que per nosaltres és un sistema injust de finançament del PIUS i d'altres serveis. Aquest és un argument que mai s'accepta per part de l'equip de govern, no? De dir la Generalitat. El problema no és que la Generalitat financi molt malament el PIUS, sinó que la història ha estat un argumentari de culpabilitzacions per part de l'equip de govern. La culpa era dels treballadors i treballadores del PIU, s'havia de gestionar millor, la culpa era d'antics gestors, ara la culpa és de la RAC, no? Portem un any en què el discurs públic per part de l'equip de govern, fomentat per ells, és la culpa és el conveni que s'està aplicant a la residència al camp per sobre del de la dependència, sempre buscant, la culpa és de Madrid, però sempre buscant un culpable per no acceptar que el principal problema que patim és un sistema de finançament absolutament injust, satisfactori per Convergència, perquè pretenien això, no? Una gran política d'estalvi retallades a la sanitat, però totalment dramàtic per la gent que són usuaris i usuàries de la sanitat pública i especialment pels treballadors i treballadores. Ho hem dit en totes les intervencions, però sí que potser convé fer totes les xerrades i tots els fòrums que hem anat, però per veure una mica la magnitud en la que estem, potser sí que convé fer una mica d'històric, no? De dir, aquí portem la situació econòmica per entendre la magnitud de la tragèdia, no? I de com s'anem de sortir d'aquesta. Portem un deute de 2 milions d'euros amb la Seguretat Social, que està aparcat allí en una moratòria, però que hi és, i que en cap moment se'ns ha condonat. Portem gairebé 5 milions d'euros de deute, acumulació de pèrdues d'exercicis anteriors i tot plegat. Hem tornat a un escenari de dèficit anual, tancat enguany l'exercici del 2015 amb dèficit una altra vegada, culpabilitzant aquest cop a la residència al CAP i aquest conveni, i una retallada del concert, és a dir, dels diners que ens dona la Generalitat per fer l'activitat assistencial als PIUs, una reducció que va començar el 2010, el 2010-2011, de cop van retallar 3 milions d'euros, no? Gairebé el 10% del pressupost, no? No sé si el... Bueno, 3 milions d'euros, i va ser quan va començar l'enèsima crisi al PIUs, perquè ja en portàvem diverses, però aquesta ja va ser la més estudiada, la que realment responia a una estratègia molt clara del govern de Mas, aplicar l'austeritat en la sanitat pública catalana i el discurs imperant en aquell moment que no hi havia més alternativa que retallar. Això es va traduir en el cas d'abans amb 3 milions d'euros de retallat de cop com un exercici, una amenaça d'ERO sobre els treballadors de la RAC i del PIUS. Curiosament, coincidia amb un escenari de negociació del conveni amb els sindicats. És a dir, sempre la mateixa estratègia, una estratègia de por, de crisi extrema, d'això és insostenible, sobretot en el cas de Joan 23 i del PIUS, de presentar-nos en l'opinió pública del Camp de Tarragona com els dos grans hospitals deficitaris, insostenibles, no? En canvi, la Tecla i Sant Joan de Reus com els hospitals on s'havia d'apostar els que... I això no és perquè sí, això hi ha una estratègia
perfectament deliberada, no? Per part de Convergència i Unió en aquell moment, de què és el que s'havia de potenciar i què és el que s'havia d'anar reduint i convertint-ho en hospitals de segona. No? El Pius, a més s'ha hagut d'anar endeutant més de 2,5 milions d'euros en préstecs per fer front a aquesta situació. Per tant, una espiral de cada vegada una situació més precària. I hem anat veient com en els últims anys això ha tingut una repercussió claríssima amb la reducció de gairebé un 30% dels salaris de les treballadores i treballadors del Pius i la RAC. Hem anat veient com apareixien solucions que pretenien ser màgiques com els plans funcionals, com en el debat, que els plans funcionals no res més que una manera de rebatejar els consorcis, que permetien que els actors privats de la sanitat al camp poguessin seure a la taula de planificació dels serveis sanitaris. I aquest és l'escenari que es vol construir. És a dir, hi ha un escenari real d'una situació totalment insostenible econòmicament, provocada en part pel mateix model que s'ha anat imposant per part de Convergència i Unió, d'anar escanyant, reduint aquest concert, i en el cas d'abans també per mala gestió històrica acumulada, però en aquesta última etapa un model deliberat d'escanyar el Pius Hospital de Valls, reduint-li el concert de forma, que us he dit, gairebé 3 milions d'euros en un sol any, això va anar augmentant, que permetia, per una banda, negociar convenis molt a la baixa amb els sindicats i representants dels treballadors i treballadores. Si se'n recordeu, hi va haver tot un moment que era el de negociació i quan l'opinió pública rebia més impactes de que això era insostenible. I per l'altra banda, construir un model on el sector privat pogués decidir sobre la planificació de la sanitat pública. L'estratègia era gairebé perfecta. Crec que en els primers anys hi va haver una resposta, dèiem abans, hi va haver una resposta que va mantenir un pols important en tot aquest sector. Sempre van sortir els escàndols, però també va haver mobilització al carrer, però sembla que això continua i continuarà. Els plans funcionals i amb eternes negociacions. En el cas d'ara, estem veient una nova negociació del Pius, uns convenis que venien, uns convenis ja molt retallats, i la situació que tenim ara, de dir a la gent de Valls, a la gent de l'Alt Camp i de la Conca, que és a qui ens dona els serveis al Pius, com estem? Doncs estem amb la ràtio de llits més baixa per habitant que hi ha a Catalunya, segons l'últim estudi. Per 62.000 habitants, a l'estiu, per exemple, estem amb 55 llits, dels quals 10 són llits comptabilitzats, però que és hospitalització a domicili. Per tant, per 62.000 habitants de les dues comarques, a Valls, a l'estiu, estem amb 45 llits, 43-45 llits. Les ràtios durant l'any de les més baixes de Catalunya, tenim 43 treballadores i treballadors menys que el 2010. En 6 anys hi ha hagut una reducció importantíssima de treballadors i treballadores, una reducció salarial de gairebé el 30%, que ara s'està recuperant, però a canvi de, no? A canvi de voltes, així, s'està recuperant el 3,5% que es va negociar en el seu moment, la primera caiguda, i a canvi d'una ampliació horària, no? Aquesta última de recuperar aquest 3,5 que se'ls va prendre en el seu moment, a canvi d'una ampliació horària dels treballadors i treballadores i d'una negociació, això, esgotadora, permanent, que fa molt difícil mantenir aquesta tensió imprescindible, posar-los en jaque permanent perquè no es vegin tan feliços i capaços de fer el que els doni la gana. En paral·lel, potser sí que hi ha com una esperança, no? En el cas de la RAC, de la residència al camp, sí que s'ha aconseguit en els últims mesos posar-la en el centre de l'agenda política, almenys, no? En el sentit de que
havia estat durant molts anys la gran oblidada del Pius, no? Això és un dels temes que hem revisat moltes vegades, de dir com el discurs te fa anar cap allà on ells volen. No? Durant molts anys ells només volien parlar del Pius i els problemes venien del Pius. Per què? Perquè estaven negociant, sobretot, amb el Pius. I de sobte, no? La RAC passa... La situació es fa insostenible, les treballadores diuen fins aquí, els residents i els seus familiars també diuen això ja s'està fent evident que el servei ja no és el que era, no podem estar parlant de la mateixa qualitat de serveis i quedar-se tan tranquils perquè ja no és el que era la RAC i per tant es torna a posar sobre la taula la situació de la residència al camp i es diu que això no pot continuar. La pressió, mobilització, aliances, grups de treball que s'han fet durant aquests últims mesos ha donat petits fruits, que són petits fruits, però és que quan ho analitzem en els grups de treball és l'única manera, no? De dir, o fem o ens aliem i per pocs que siguem intentem liar, intentem que hi hagi permanentment missatge als mitjans de comunicació que se'ns escolti, o aquí no es mou res. No? I les petites victòries que hi ha hagut en aquest últim mes, l'últim mes i mig en què s'han ampliat mínimament els torns de nit, el cap de setmana, a menjador, són... Bueno, és que no es pot parlar ni de petites victòries, perquè és el que hauria de ser, no? És a dir, no arriba ni el que ens havien retallat ja en el seu moment, però bueno, és demostrar que si no estem mobilitzades és molt difícil. Plegat, la gent ja, el del Pius ja ho veu com un problema que un dia se solucionarà i no saben ben bé com, i busquen solucions màgiques, i ho han vist en les últimes mobilitzacions, està costant moltíssim fins i tot entre els propis treballadors i treballadores de la RAC i el Pius. No ens podem desmotivar perquè no ho tenim permès, no ens ho podríem permetre. I segurament toca trobar el màxim de mecanismes possibles perquè això segueixi sent un pols permanent, en aquest cas amb l'Ajuntament, i amb l'Ajuntament, un, perquè és el responsable del Pius, en primer terme, però dos, perquè l'està governant els responsables, els mateixos que governen a Valls estan governant a la Generalitat i per tant són corresponsables igualment d'aquest sistema de concert pervers que fa que any rere any hagis de dependre de veure què dirà la Generalitat. I que vegis que són un partit que se les donen de que són molt influents al aquí Valls i que quan és l'hora de la veritat, quan afecta a temes tan essencials pel benestar de la gent de Valls, doncs no donen el call o ni saben com posar-s'hi. Jo he insistit en la idea de que està sent sempre una espiral de negociació, estratègia culpabilitzadora, negociació, pressió màxima i aplicació d'un pacte per esgotament o perquè no, de vegades els sindicats oficials ni molt menys han estat a l'altura d'aquestes negociacions. I sempre estem en el mateix. Ho van fer amb l'ERO, ens van estar amenaçant amb l'ERO, els hi va servir per negociar, van estar amenaçant perquè subrogarien la RAC, no? I els hi va servir per negociar, van estar amenaçant amb la fallida tècnica, els hi va servir per negociar, i permanentment estan amb això, no? I ara tornaven, no? amb la RAC, aquestes petites millores que sembla ser que seran provisionals, perquè la situació és tan insostenible i la RAC genera tant de dèficit que no es poden trobar solucions. Davant d'això, davant d'aquest panorama que ens trobem, les solucions evidentment no són fàcils. Des de totes les deliberacions que fem a la CUP, en tots els marcs de debat en els que estem, tenim molt clar que no pot continuar un sistema de concerts, és a dir, en què tu dius que tens un sistema públic però que la meitat dels actors que hi actuen tenen un interès de negoci i econòmic al darrere, que aquest és un sistema totalment pervers que fa que
anualment depenguis de què et donarà la Generalitat, per tant, tu no pots generar cap pla d'estabilitat, cap pla de futur, cap pla estratègic, perquè cada any pot canviar. De fet, si us n'heu adonat, a nivell del PIUS, els pactes que s'arriben amb els treballadors o els pactes d'estabilitat, els firmen per un o dos anys. Perquè saben que al cap d'un o dos anys la situació serà totalment diferent, el concert pot ser totalment diferent, i sempre estem en aquesta situació de provisionalitat, de negociació permanent, que és on se senten còmodes el model liberal, és el seu escenari, l'escenari de negociació permanent i d'enfortiment, no? De qui està negociant, amenaçant de que tot això és deficitari, és una ruïna. La situació no és fàcil, però el que tenim claríssim és que no, un escenari de concerts no pot continuar. No pot continuar sent un mercadeig permanent de negociacions. Si al camp i a la conca ens toquen més diners per sanitat, doncs en toquen menys. Si el Cuber guanyarà el concurs una EVA o el guanyarà el Florentino Pérez presentant-se, és aquest sistema tan inestable i pervers de concerts que fa que a veure qui és el millor postor i que permet que si tu tens una estratègia molt clara de prioritzar la Tecla, Fundació Privada, Sant Joan, de Reus, la via municipal, com un entramat empresarial al darrere, que gairebé el converteix en una lògica empresarial, si tu vols això ho tens molt fàcil en un sistema de concerts. Cada any prioritzes aquests i redueixes activitat al PIUS i a Joan 23. Ells ho tenen molt fàcil, les eines les tenen. Van prioritzant des de fa anys aquests dos hospitals i penalitzant i generant la imatge d'hospitals deficitaris a Valls i a Joan 23. Fins i tot ara, que estem en aquesta mena de miratge de que es reduiran les llistes d'espera, no? Que és la gran promesa de Junts pel Sí, del nou conseller de Sanitat, del Comín, que reduirà les llistes d'espera, la reducció de les llistes d'espera esperades a partir de setembre es farà a costa de donar molta més activitat a la Tecla i a Sant Joan de Reus. I treure-li a Joan 23, que és aquí el gran problema que tenim al camp. Com s'està escanyant, reduint recursos, precaritzant Joan 23. Traurem activitat de Joan, o no li donarem activitat a Joan, no en traurem, reduirem activitat a Joan 23, no li donarem activitat a Joan 23 i la donarem tota a la Tecla i al PIUS, i l'opinió pública rebrà el discurs que s'estan reduint les llistes d'espera i, per tant, tots estarem contents. I si tu estàs pendent d'una operació, evidentment, si te l'avancen 3 mesos, a tu t'és absolutament igual si te la deriven cap a la Tecla o Joan 23. Però el sistema sí que està en una situació molt complicada, que reforça encara més la fuga d'activitat sanitària cap a qui li interessa, que és la Tecla Joan i Sant Joan de Reus, evidentment amb un sistema sanitari del camp en aquests moments molt controlat pel poder econòmic que hi ha en els negocis sanitaris. Què plantegem des de la CUP, no? Solucions polítiques davant d'això. Per què plantegem aquest debat? Perquè en teoria, en campanya electoral municipal, es va vendre que aquest seria la legislatura que faríem el gran debat sobre el PIUS. Perquè en les últimes converses en el Consell d'Administració, quan vam entrar tots els nous, ens van dir tranquils que aquesta legislatura hi haurà el gran debat sobre el futur del PIUS, intentarem entre tots generar consens i trobar una solució més o menys definitiva al PIUS. Ens van vendre la moto, com sempre, que serien valents, que serien honestos, que buscarien una solució de futur, consensuada, escoltant totes les veus. Això ha passat un any i res de res. L'únic que ha passat, és a dir, ni debat sobre el model del PIUS,
ni pla estratègic sobre el PIB, sí, és a dir, vam dir que faríem un debat, un pla estratègic consensuat, escoltant totes les veus, i l'únic que sabem és una roda de premsa l'endemà que havíem tingut un consell d'administració dient que ja havien fet el seu pla estratègic i que tot passava per construir una residència nova i que ja trobarien la fórmula de com es faria. I, evidentment, se't posen els pèls de punta d'imaginar el negoci que han vist creant una nova residència abans. Si ells no volen fer aquest debat, l'hem de començar. Perquè per tot el que hem explicat, perquè la situació és que ja no podem més, no podem dependre de negociacions i pressions, en què sempre sabem que aniran a la baixa, que poden ser un miratge de que s'ha aconseguit no sé quina millora salarial o de condicions laborals, però que sabem que allò s'acabarà l'any següent i tornarem a una situació precària. Per tant, emplacem a la ciutadania de Valls a participar dels debats sobre el PIB. Si ells no ho comencen, ho hem de començar nosaltres i no podem esperar gaire més. No? Nosaltres, després la Gemma us ho explicarà, però tenim molt clar que hi ha d'haver un sistema únic, que no podem seguir caient en aquesta perversió dels concertats. Un sistema únic de sanitat pública 100%, on tota la prestació de la sanitat pública sigui pública, on tots els propietaris siguem la nova República Catalana. I però el que és important, que crec que des del territori hem d'explicar-los i també els companys i companyes de Barcelona que estan lluitant per aquest model, que és que ha de ser una sanitat, un model sanitari que escolti molt el territori, que el territori tinguem la capacitat de planificar-lo, no? Aquest model on des dels municipis contribuïm a planificar, on des de les associacions d'usuaris i usuàries planifiquem, amb el sindicat, representants de treballadors, ajudem a planificar aquest model. Que no sigui que a vegades quan expliques el model a determinada gent, no, ja et venen a... Sí, un model centralitzat, aquí els plans quinquenals planificats dins d'un despatx de Barcelona. No, el territori, no, ja coneixem masses d'experiències que no han funcionat, sabem que el territori hem de poder decidir sobre el nostre model sanitari, però el model ha de ser bo. I ha de ser igual per tothom. No pot ser aquest mercadeig permanent de concerts en el que es trobem. I en el cas del Pius, per nosaltres portem molts anys demanant-ho. No pot ser aquest model en què tot depèn de Valls i de Convergència i Unió de Valls, no? El Partit Demòcrata de Catalunya i Unió encara existeix. No pot ser aquest model en què sembla que tinguis la teva botigueta i funciones com un botiguer amb el sentit més pejoratiu de la paraula, eh? Allò de... Avui baixem la persiana, mirem el calaix, com ha anat això, s'ha de retallar, demà estalviarem. Això ha de desaparèixer. El Pius dona servei a dues comarques i tant l'Alt Camp com la Conca estan desapareguts, tant en les responsabilitats polítiques del Pius com en els beneficis. No? És a dir, no hi són. La responsabilitat és de les dues comarques, dels dos consells comarcals i de les dues capitals, perquè dona servei a les dues comarques, aquests 62.000 habitants que tenim a l'Alt Camp i la Conca. Aquí hem de vèncer una primera reticència, que és que la gent de Valls entengui que el Pius no és una propietat, que és allò, aquella mena de, bueno, això, de botiga que tens que no acaba de funcionar, però ves, era la botiga dels avis i no hi vols deixar entrar ningú més, no? L'has de dominar tu. No, el Pius és de les dues comarques i en aquesta transició cap a un model únic, públic 100%, territorialitzat, que ha de ser el model de la sanitat pública a la República Catalana, hem de tenir molt clar quins passos hem de seguir, qui hem d'incorporar el territori en la defensa del Pius, a l'Alt Camp i a la Conca. Incorporar el territori també en la seva responsabilitat econòmica. I Valls és capaç de destinar 1,5 milions d'euros a una escola que no li correspon, no? Per què? Perquè és una escola, és un equipament que està situat en un edifici amb un gran valor patrimonial.
perquè és un equipament que té molt de valor per la història d'aquest municipi. I aquí destinem uns diners extres, tot i que li correspondria finançar-ho a la Generalitat. El mateix passa amb el PIUS. Si tu fas una enquesta a la gent de Valls i de la Camp i la Conca i li dius quin és el servei públic d'aquestes dues comarques que més valores i menys voldries perdre, et diran que és el PIUS. I aquí no som capaços de destinar-hi diners econòmicament. Nosaltres creiem que sí, no? Vam plantejar en l'última reunió de Consell d'Administració i el Comitè d'Empresa una fórmula, és a dir, per què l'Ajuntament no pot assumir una part de les inversions anuals que es fan al PIUS Hospital i a la RAM directament? I per tant alliberem diners per poder mantenir uns salaris dignes i millorar les condicions laborals i ampliar i serveis assistencials. Per què no es pot fer això? És una solució relativament fàcil. Per nosaltres són dues mesures imprescindibles en aquesta transició cap a un model únic, igualitari i 100% públic, que s'han d'activar ja la corresponsabilitat de les dues comarques i l'aportació econòmica de responsabilitat de finançament en una situació que no podem fer veure que no depèn de nosaltres. És a dir, un ajuntament com el de Valls, amb superàvits anuals, la majoria de municipis de l'Alt Camp, amb ajuntaments amb superàvits anuals, i no hi ha la fórmula per finançar durant 2, 3, 4, 5 anys, no? Fins a la constitució d'un nou model sanitari de la República Catalana, una situació insostenible de la sanitat. La resposta és que sí, que hauria de poder ser així. Si és que no, hauran de justificar molt bé el perquè, i és aquí on podem anar apretant en els últims mesos moltíssim, en aquesta solució i en aquest debat que ells no volen encetar, ja s'ha vist, portem un any i no ho hem fet, i que d'alguna manera o altra hem d'encetar i avançar-nos, anticipar-nos al seu discurs. Jo, si voleu, ho deixo aquí, que com sempre m'allargo, i la Gemma Ortega, que també us parlarà d'aquest model i de la campanya. Vull dir, la Gemma, a veure si ens anima una mica. Sí, clar, us anima una mica. Tot el que ha explicat ell és el que està passant a tota Catalunya i a la majoria dels països capitalistes. Però, curiosament, a Espanya no passa. Només no es passa a Catalunya, després ja ho explicaré. Bueno, a mi em toca presentar la campanya que vam començar el mes de maig, el grup de salut. Aquesta campanya, bàsicament, qui l'ha recolzada, també s'ha de dir tot, és la CUP. Estava convidat tothom, però a l'hora de la veritat només s'han presentat els uns, els de la CUP, per això vam posar al final el seu emblema. Aquesta campanya és perquè, bàsicament, nosaltres som optimistes, el que diu el Joan. Primer, perquè pensem que les mogudes populars tenen resultat. I només cal veure que vam vindre a presentar aquí la campanya aquella de No marxi sense hora, i aquí el PIUS és dels hospitals que teniu menys llista d'espera. I no va ser perquè hi hagués massa gent, simplement perquè 4 o 5 van fer una sèrie d'actes, van fer les taules informatives i va funcionar. I de fet, s'ha de reconèixer que, tot i haguent llistes d'espera, no és dels que en té més. Ja tenim molts més amor allà a la Ribera d'Ebre, que no van fer cap acte perquè es pogués solucionar. O sigui, nosaltres creiem en les mogudes populars, i creiem de veritat, i creiem que el poder l'ha de tenir el poble, però ha d'exercir i s'ha de responsabilitzar, i no pot delegar amb aquests inútils que tenim per polítics perquè no tenen altre nom. No els hi podem delegar res, perquè qui manen no són aquests polítics, qui manen són els que tenen els diners, i tots segueixen la línia del Friedman. Bueno, de tot, si llegiu una miqueta d'economia internacional, se'n donareu compte que del que es pretén és que l'Estat no intervingui absolutament per res en cap servei. Només amb el que seria la defensa, per defensar, no per defensar, això també ho heu de tindre clar, no? Llavors, a partir d'aquí, se poden entendre aquestes fórmules d'hospitals municipals, d'hospitals que acabaran privatitzats perquè se demostrarà que no es poden gestionar. Però bé, tot això ara seria tornar-nos a enrotllar molt. Aquí del que es tracta és que ens hem de bellugar, i aquí ara som 12. És molt trist que en una ciutat tan gran hi hagi tan poca gent, però també em dóna alegria perquè hem anat a actes que hi havia menys gent. O sigui, almenys un grupet, si estigueu
una mica conscienciats, si de cada un de vosaltres ne feu seguir 10, pues ja seríem 120. I si cada que 10 més, 1.200. Jo hi crec, amb això. El que passa és que, clar, la gent està molt atontada, li costa molt, però bueno, confio que cadascú de vosaltres ho vagi explicant. Llavors, això seria un dels motius de la campanya. Què hem dit, el títol de la campanya? Fora privada de la pública. Ho dic perquè n'han fet bastantes, aquesta és una de les més. I l'altre motiu és per ideologia, perquè com ha dit el Joan, nosaltres no creem que la salut sigui una mercaderia, que és des de l'any 80 amb el que ho estan convertint. Llavors, nosaltres entenem que la salut és un bé, és un dret, que totes les persones tenim que col·laborar, i la forma en què pensem que és la salut és la que determina el sistema sanitari. Llavors, el sistema sanitari, evidentment, que té que ser públic, però no només públic, com deia el Carot Rovira, que em petava de riure, que li deia quina poca imaginació, deia, jo, si entro una targeta sanitària en un hospital, a mi m'és igual qui el gestioni. Cuidado, no és igual qui el gestioni, perquè el problema que ha tingut Sagesa en posar tots els diners a Innova, al final, darrere de tot això, a part dels enriquiments, també hi ha hagut desviació cap als partits. Aquí el Pius, tot i que és més transparent que la Tecla, tampoc tenim tots els comptes del Pius. Hi ha moltes partides que se mos escapen, perquè la privatització no és només el fet de donar un servei, sinó seguint una mica la història, a l'any 80 tot el que hi havia era públic. Els hospitals tenien les cuines, els serveis de rentadoria, tot. A poc a poc ho han anat cedint tots els serveis. Ara ja han cedit radiologia, han cedit, bueno, a poc a poc ho van desmembrant. Llavors, ara aquí, al anar desmembrant, han anat augmentant les llistes d'espera i la gent el que ha fet ha sigut fer-se mútues, de tal manera que avui se pot multiplicar per 10 la gent que tenia mútues només fa 4 anys. Clar, què ha passat amb les mútues? Que les mútues estan fetes per persones que tenen el capital, per exemple, Adeslas, sabeu que és de la Caixa de Pensions, i sabeu que cotitza bossa. Ja no té sentit, no, que una empresa sanitària tingui que cotitzar. Aquestes mútues ara s'han trobat que, clar, la gent demana hora al dermatòleg i els hi donen hora per 2 mesos. Això no pot ser, perquè tu ja no agafaràs una mútua si tu la teva hora és la mateixa que et dona en un hospital públic. Llavors, necessiten la infraestructura nostra dels 8 hospitals grans de Catalunya, els de la Seguretat Social, per dir-ho d'alguna manera, i els 160 ambulatoris, com per exemple el de Valls. Aquí a Valls, anar amb una mútua amb accidents vale, però si no, no et poden agafar com a mútua. Doncs ara, el 50% de la seva activitat serà mútua, 49, perdona, m'he equivocat, sí, Joan, un 49%. Clar, perquè ja la llei diu que tot el que supera el 50% ja passa a ser privat, per això han posat 49. És que és d'anar estudiant totes les lleis que se les saben totes. Clar, llavors què ens passarà? Que ara, de moment tenim o tindríem que tindre una sola porta d'entrada i ara en tindrem 3. La porta d'entrada serà Seguretat Social, tu t'esperes, que primer allò el que facturi. La segona porta mútua és perquè paguen alguna cosa i la primera porta quan trinco, perquè aquests són diners frescos. Clar, això és inconcebible amb la nostra ideologia de sistema sanitari. Per tant, una vegada més, iniciem aquesta campanya per aturar aquesta invasió, aquesta pisonadora que ens acaba de prendre el poc que tenim de públic. Llavors, això la gent, encara el curiós va ser que a l'abril va sortir el decret, que el Boi Ruiz va fer un decret amb el qual s'aprovava el del 49% d'activitat privada dins del públic. Clar, llavors hi va haver bastanta moguda dels d'esquerres, els 4 que queden d'esquerres, perquè encara que et diguis esquerres no vol dir que ho siguis, i llavors ho van aturar i van decidir al maig. Això va sortir l'abril, al maig va quedar penjant el decret en espera de que hi hagués un debat, com diu ell, que no s'ha produït ni es produirà, amb respecte al tema. A la campanya de Junts pel Sí, el que passa és que la gent no es llegeix el que fica a la campanya, o si s'ho llegeix, ja sabem que són cuentos chinos, posava, l'activitat privada en centres, establiments i serveis del Siscat és una font d'ingressos pel sector sanitari públic si es regula adequadament, ja sabem que no es regula adequadament, i té impacte positiu en la reducció de les llistes d'espera. Però el que passa és que no diuen de quines llistes d'espera, però tots sabem que això és mentida. El fet que als hospitals públics hi hagi un 49% d'activitat privada significarà que tota la gent que vagi per la via de la Seguretat Social, que són els propietaris reals
d'aquelles instal·lacions, la llista d'espera se duplicarà, perquè si només tenim el 50%, si és que arriba de l'espai, o sigui, serà el doble. Ara, pagant, tindràs dret a que les catarates se t'operin en 2 mesos, que les pròtesis de maluc i de ginoll se't fiquen en 3 mesos. Clar, nosaltres no creiem en aquest sistema, però vist lo vist, penso que la majoria de la població catalana hi deu creure, perquè n'estan passant de molt grosses i al final sembla que sigui una cooperativa de consum, perquè acabem sempre siguent els mateixos els que fem soroll. Però bueno, tot i amb això, nosaltres, R que R, no? Bueno, doncs llavors vam decidir de fer aquesta campanya. Amb aquests díptics només posem una mica les conseqüències. Lo com s'arriba a aquest punt no, però penso que us ha quedat clar, no? Si el lloc l'has de compartir amb el privat i amb la mútua, l'espai que mos queda és molt reduït. Llavors aquí, més o menys, resumidament poso el que us explicava. Augmenten les llistes d'espera, però això està claríssim. La qualitat assistencial és de pèssima, perquè si ara som, el que ha dit ell, a nivell general, l'ICS, per exemple, tenia 35.000 treballadors, ara no arribem a 30.000, i d'aquests 30.000 ne tenim un 40% que són eventuals, que ara te fan un contracte de 25 hores. Clar, llavors, aquesta pressió, per més que la gent digui aquesta gent cobra molt, aquesta gent gràcies que té feina, estem tractant amb persones i no pots anar amb aquesta pressió, amb aquesta por, amb aquest pressing, que això és la tàctica capitalista, no pots anar així. L'índex d'error s'augmenta, les males cares s'augmenten. És que és tot un seguit de comportament que, bueno, que també els interessa, perquè també els interessa dir que el públic no funciona. Llavors, evidentment, això al final ho pagarem com a usuaris. No ho dic ja com a treballadora, perquè intentes cada dia arribar amb una actitud, però al final acabes amb una altra actitud. Clar, això com a usuari també es nota. El prestamisme laboral serà una altra de les coses. El fet de que es pugui fer la privada significarà que moltes dels contractes se facin com s'estan fent aquí a les petroquímiques. Aquí els informàtics no n'hi ha cap d'aquí, són tots del Pakistan o de la Índia. Doncs passarà exactament el mateix. Permetrà que puguin venir empreses del Salvador, de Nicaragua, de dubtosa formació, que ja és el que està passant. Jo no, escolta, no vull que s'emprengui el que estic dient com que tinc mania en contra de cultures o de races, però el que és evident que nosaltres tenim una educació científica i en d'altres països no sabem ni la que tenen. Aquí arriba gent a treballar que no saben ni què és el Sintrom, que tots vosaltres ho sabeu, perquè aquesta formació o aquest medicament no ha arribat. Llavors, tota aquesta gent que entrarà per la via d'aquesta forma de treballar, aquesta gent, ningú podrà saber exactament quines titulacions o quins coneixements. Però bueno, seran bèsties de treure feina. Això és una altra de les coses que amb aquest desplegament també dona pas, que ja és prou greu, ja està passant. Si no mireu els centres sanitaris, la barreja que tenim, no? Vull dir, ja et dic que no vull que s'emprengui, simplement que són diferents universitats i diferents coneixements científics que es precisen en cada lloc on se treballa. Llavors, una altra de les coses que hi haurà serà lo de la competitivitat entre diferents centres. Això serà una cosa evident, perquè aquí la mútua, el que li faci més barat i més ràpid, li pagarà. Això està claríssim. Això ja funciona així als Estats Units. I aquest no és el model que nosaltres volem. Serà un altre del perill. Però abaratir costos serà, no només amb abaratir costos de personal, que no vull que sigui una reivindicació de personal, perquè per l'edat que tinc més aviat seré ja usuària, sinó que pel propi usuari, pels tractaments, els tractaments que rebrà. A vegades, jo treballo per he treballat a molts llocs, i ara treballo per l'Institut Català de la Salut, seria la Seguretat Social, se'm pot considerar com a funcionària. Per entrar a ser funcionària, per dir-ho d'alguna manera, jo he passat una sèrie de proves, una sèrie de requisits que almenys demostren que jo el que sé és el que se requereix en aquest moment. A més, tinc una sèrie, entre parèntesis, de factors que fan que a mi no se'm pugui obligar a fer coses que jo èticament no crec que s'hagin de fer. Aquest és l'avantatge de que tot sigui públic, de que la gent siguin estatutaris o funcionaris. S'imagineu un metge que l'hagi de demanar una mútua amb un tractament que val 100 i un altre que val 2. Evidentment que serà el de 2, encara que estigui demostrat que no faci res. Llavors, garantir
la independència de la persona que treballa quan ha de prendre decisions de la nostra salut és molt important. I penso que en aquest sentit això és una altra de les coses que aquí també se mos està violant. El dret a la que persona que t'atengui te prioritzi a tu com a persona, que no el seu sou, amb uns objectius que són molt clars i econòmics. Bueno, llavors, evidentment, aquest sistema el que fa és augmentar la corrupció, això està claríssim, són les portes giratòries, perquè abans que ho han anomenat el VIA, que per cert, ja la gent suposo que ha vist la conversa de l'Alfonso amb la Fernández Díaz, que diu que destrossar la sanitat, perdoneu, la sanitat, aquell partit que van cedir a Convergència han sigut juntament amb els socialistes. És que jo ho veig una mica manipulat, tot això, eh? Bueno, doncs us vull dir que als anys 90, aquí a Catalunya, començant des d'allà dalt a la província de Girona fins a Terres de l'Ebre, se van externalitzar tots els serveis, els serveis de cuny, els serveis del que us he dit abans. Llavors resulta que amb aquests hospitals semi-municipals, que hi ha un consell de direcció i un consell d'administració, les seves empreses van ser les que van fer els serveis aquests externalitzats. Està clar, no?, quin era el seu interès. Llavors, això és el que a partir d'això ens pot arribar a passar també. Que totes aquestes empreses acabin estant dirigides per persones polítiques que quan se jubilen, allò que se'n diu les portes giratòries, acaben tenint una empresa que sigui la que nosaltres amb diners públics li continuem pagant. I no tindrà res a veure amb la qualitat o amb les necessitats o amb les prioritzacions que fem als territoris. Aquí la priorització està claríssima, és a on col·loquem a tota la gent del partit corrupta, que sap perfectament la corruptela que hi ha, i col·locant-los amb aquestes d'allò i omplint-los i la boca de palla que dic jo, s'ha acabat això tampoc ho volem. Per tant, una altra de les coses que amb aquesta campanya també evitem. I penso que ja hi acabo. Què fem per aquesta campanya? A part d'explicar-ho a tota la gent perquè vegin les coses tal com són, doncs el que volem és recollir firmes, no sé si porteu el paper de les firmes o què. Bueno, però les firmes és una mica... Bueno, és igual. Però les firmes són bàsicament... Sí, s'ha de fer una taula i s'ha d'informar. Les firmes és per demostrar que si podem arribar al millor, que dubto, però bueno, podríem arribar a presentar-les al Parlament, perquè nosaltres no volem això. Nosaltres creiem que la salut, i crec que tots els que esteu aquí, és un bé de tots i que tots hem de contribuir amb això. I aquesta és una forma d'arribar a la gent. I jo ja he acabat. És que no em vull allargar, que si no... Si voleu preguntar alguna cosa, pregunteu. Ara, jo penso que... Jo primer, per començar, lligaré amb una cosa de l'últim que ha dit el Gerard. Explicaré una anècdota. És a dir, no sé, ja fa anys, per qüestions de disponibilitat de caixa i PIU, estava al Consell d'Administració, doncs ens va fer un crèdit de 350.000 euros. Llavors, no, és que l'Ajuntament, hi ha que l'hospital, és municipal, tal i tal. Bé, aquest préstec, jo cada vegada, cada any, al rendir comptes de com estaven els números, etc., cada any treia aquest famós crèdit. Senyor Batet, aquest crèdit encara no el podem treure, l'Ajuntament no pot... Bueno, doncs així està. Aquest crèdit de 350.000 euros encara l'està pagant el PIUS a l'Ajuntament, perquè ni això ha sigut capaç de fer aquest Ajuntament pel PIUS. Per tant, vull dir, ja ho veieu. Bé, no ho sé, vull dir, crec que... Està negra la cosa, perquè ho porta molt avançat. Sí. La gent està molt adormida. És que jo el que fos tu, no?, d'agafar i fer arribar la gent, com està? Només que fem naltros allà, per exemple, i el que vam fer jo a l'Ajuntament, quan estiguem privatitzats o estiguem de batalla que estiguem pitjor, llavors què? Arribareu? Com acabes de consumir cada persona? No s'ho acaben de creure. És bo, fent. És un acostum.
mira, l'única cosa és fer-ho saber, doncs tu, si en coneixes 10, explicar-los. Però ells ja saben que s'ha de fer a poc a poc, és allò de la rana que la tires a l'aigua bullida, salta, i en canvi si vas calenta en l'aigua se va quedant allà. Per exemple, a Madrid, com que els hi van imposar a saco el mateix que nosaltres ens han fet a 20 anys, mira com van sortir tots al carrer, que tampoc no va servir de gaire cosa, perquè en Piclos van fer callar amb quatre coses, després amb el futbol i es va acabar tot també. Però bueno, nosaltres com a formiguetes anar fent. I si no, com diu el Vicent Andrés Estellers, que arribarà un moment que ja no podrem més i ho podrem tot, no ho sé. Però no, hem de ser... Ah, això, sí. La tècnica formigueta es fa. Jo penso que... Escolta, perquè estàs treballant, vull dir que jo penso que informar és important. Jo penso que s'han de tornar a muntar taules, com van fer amb el Marx i Sansora, i amb aquestes taules la gent pregunta per què les fem, i per tant, doncs, vull dir, hem de treure totes aquestes coses que va una mica explicant la gent. Perquè és que, fixeu-vos, han passat d'una etapa on eren importants les retallades, es feien retallades, però clar, hem vist que no n'hi ha prou amb les retallades. Llavors es van inventar el tema dels consorcis i el tema dels plans funcionals. Però ara això ja tampoc està de moda. És a dir, el concepte sí que està de moda, però ara, per exemple, els plans funcionals ja està, ja no hi ha plans funcionals. Llavors què passa? No, hi ha algú que és pitjor. És a dir, per exemple, és molt pitjor encara el que al setembre, si van com ells pensen que ha d'anar, doncs aprovaran. És a dir, aquest decret que possibilitarà el 49% d'activitat privada dintre de les instal·lacions públiques. Per tant, el PIU, que en aquests moments l'activitat privada doncs, potser no arriba ni al 10%, el que es fa a les tardes, per exemple, està al 6 o al 7%, quan jo estava al Consell d'Administració, si alguna vegada ho havia preguntat, em deia, no, l'activitat privada que fem aquí està a algo més del 4%. Doncs, bueno, últimament segur que ha augmentat. Però, doncs, bueno, vull dir, hi haurà un decret que et dirà, no, és que aquí fins a un 49% podem anar tirant. I clar, llavors, sí que hi ha totes aquestes conseqüències, ja no serà només retallar el sou, no? Serà, vull dir, que tot això tindrà una escalada important. I per tant, s'ha d'explicar, i s'han de recollir signatures, i s'ha de crear un impacte en tot aquest tema. Potser no tindrem grans resultats, però són els petits resultats. Almenys no perdre la dignitat i que saps que tothom està informat. Després cada un decidirà i cada un tindrà la seva consciència com actua i qui acaba votant i què defensa i què no defensa. No? Però almenys que tothom pugui estar informat del que ha passat i aquesta campanya és molt bona en aquest sentit. De dir, això fa molt de temps que les mútues estan avançant dintre la sanitat. Ara ja serà activitat privada directament. Se n'adoneu del que passa aquí, en el vostre hospital o el vostre centre de referència? Abans deies que les mútues ha de ser un negoci pur i dur, perquè és la seva raó de ser, és així. L'últim Consell d'Administració que ens parlaven de l'activitat de mútues al PIUS ens deia que ara ja va a la baixa
que se'ls ha de posar molt fàcil perquè el pius a les mútues ja no els hi és del tot rentable, no? Perquè prefereixen anar a la tecla a les mútues o i el pius, doncs clar, la massa crítica de mutualistes, el pius és massa poca, les instal·lacions si no estan del tot actualitzades. Tens que ara, a més, te fan aquest discurs de que ens hem de posar al servei de les mútues, que els hi hem de posar fàcil, no li posem difícil, perquè és que ens marxaran les poques que tenim. Però ja ens van dir no, que a les mútues ja no els interessem el peix. És tan pervers, durant uns anys t'anant dient sort tenim de les mútues que ens suporten ingressos i fa sostenible el pius i ens ajuda a equilibrar i tot. Ara el discurs de sobte muta, no? Diuen no, que ja no els interessem, els hi posem més fàcil on que es marxaran. És a dir, mai els atrapes. Amb aquest sistema mai hi ha una situació ideal que diguis bueno, ara ja ho tenim equilibrat. Sempre hi ha un desequilibri provocat d'un interès econòmic al darrere d'aquests que manen i que tenen el poder de la sanitat. Llavors, una altra cosa, ens falta potser l'èxit de la campanya de la de No marxis sense hora és que s'intentava posar al centre l'usuari, el ciutadà que utilitza la sanitat pública. A vegades ens falta posar aquest, ajuntar el vincle, ajuntar la reivindicació laboral amb la de la ciutadania. No? A vegades les plantegem com a diferents. T'esforces en plantejar-la, que és la mateixa, però la gent no s'ho mira com, no? A vegades ho he parlat, hi ha de ser la mateixa lluita, la dels residents, en aquest cas de la RAC, que de la de les treballadores. Ha de ser la mateixa. No, això costa, perquè cada un va a la seva, no? Però ha de ser, el plantejament sempre ha de ser aquest, de dir, ciutadania i treballadors, estàs en la mateixa lluita, pateixes els mateixos problemes del sistema. I mica en mica buscar aquesta solidaritat que en un moment es va trencar, no? De aquests treballadors públics, de no sé què, i bueno, aquesta part. I l'altra, no sé quan havíem parlat amb tu, del col·lectiu dels metges. Amb el tema de les ambulàncies i tot plegat de vam estar parlant, no? El col·lectiu dels metges, on és? Oh, quin paper, quin paperot està fent? Un col·lectiu que se li suposa, i ara que sembla que estigui fotent una foguera, no? Però realment aquesta gent que ha fet un ajudament que va molt més enllà del que fem la resta de professionals. On és aquest col·lectiu defensant la sanitat pública, que és el que està a primera línia veient les conseqüències del sistema que s'està aplicant i no aixeca la veu denunciant les conseqüències que està tenint per la vida i la salut de les persones. No sé com, però d'alguna manera els metges han de venir a les nostres, en la defensa d'un nou sistema, el metge en la denúncia del que està fallant. I veus que realment cada vegada és un punt més comprometista, més en la defensa de la seva parcel·la i del seu interès salarial. I aquí ens l'han tornat a fotre, no? És a dir, hem perdut un col·lectiu que era fonamental. L'haurem de recuperar. Aquí també hi ha una línia, hem de recuperar la ciutadania, que no és només una reivindicació laboral, i els metges, per una altra. Però m'he pensat que no és fàcil, però sempre tenir-ho present, que són importants. En respecte als metges, que n'hi ha de tot, però bàsicament els hi demanen una nota molt alta. Molt alta. Vol dir que un jove que pugui entrar a la carrera de medicina ha tret una nota molt alta. Per treure una nota molt alta amb 17 anys, has xupat moltes hores de lliure. La vida al voltant teu no ha existit. I és trist, i això és una conversa que no diré el nom, d'una persona que treballa aquí a l'EBA d'Alcover, que ha sigut formador de metges. I deia, hauria d'entrar més gent, haurien de ser gent viscuda, que sortissin de la bombolla que tenen, que veguessin que el món és això, i no només això. Això, i el damunt, com que la seva capacitat adquisitiva ha sigut aquesta, la seva hipoteca ha sigut aquesta, que la nostra ha sigut aquesta. Necessiten ingressos extres per arribar on arribaven fa 8 anys. Llavors, això fa que treballin la Marina Geli, socialista, o sigui, critiquem a Convergència, però, perdona, la primera gran llei s'hi va aprovar amb el tripartit.
la llei que convertia l'ENS l'ICS en una empresa pública de dret privat. Eren el tripartit, els tres estaven d'acord, els d'Iniciativa, els d'Esquerra, els socialistes, i Convergència ho va aplaudir, va dir, hòstia, vosaltres heu fet el que nosaltres hem tingut, però ho heu de fer. O sigui que és Convergència i tots. Llavors, aquest punt ho vull lligar amb què? Això està lligat amb l'educació, que cada vegada l'educació és més precària, cada vegada no es fan anar amb pensament únic, i aquí és un altre tema que hauríem de lligar, educació i sanitat. Perquè és incomprensible que una persona que es dediqui a la salut no entengui que la salut no és només no estar malalt, sinó que són les condicions socials, les condicions sociològiques, tot això que és el més important, ho obvien. Quan són capaços del dematí treballar per la públic, a la tarda fer privada i després un dia a la setmana fer mútues, perquè ara ja no fan mútues que els hi paguen poc, ara ja directament privat. Sí, és un tema que hauríem de discutir. No tots estan d'acord, no es metgen amb aquesta política, però la qüestió és que la Marina Geli no els hi va permetre, no els hi va la compatibilització, que la resta d'Espanya no existeix, eh? Això és important de dir-ho, eh? Volem la independència, però la independència no es fotre una frontera, perquè aquí vinguin els senyors feudals a fer el que els donen la gana, com l'època dels comtes. Aquí volem una independència econòmica que impliqui que prenguem les decisions el poble, tant d'educació com de sanitat, com amb tot. I la independència que ens proposen, ho dic, perquè ara al setembre es tirarà el pacte de la confiança. Jo no hi estigui d'acord, que s'ho facin, que s'agafin uns socis que pensin igual que ells, però com que hi haurà el pressing de que el procés, és que m'aixecau el procés, haurem de firmar una confiança i haurem d'acceptar uns pressupostos que atorguen 2.000, abans si ho dic malament, Joan, que tu dels números saps més, que 2.480.000 milions d'euros per adequar les instal·lacions públiques pel privat. I això ho haurem de firmar amb els pressupostos. I la gent només dirà, vosaltres per vosaltres no tindran la independència. I aquest punt la gent no el tindrà ni en compte. Continuaran aixecant-nos pel carrer com van estar fent tot un any. I els dic, a mi m'és igual que sigui la CUP, que el CAP, que el CAP. Jo crec que hem d'anar per una línia ideològica més que per un partit. Doncs això ho haurem de provar i mos ho haurem de menjar amb patates, perquè o ho aproves o mos mataran pel carrer. Sí, sí, és greu. O sigui, tenen una capacitat, els mitjans d'informació els tenen tots seus, són seus. Són capaços de fer-nos bellugar per, com a Turquia, que han aturat un cop d'estat a base de que l'estat enviï missatges a la gent, on s'ha vist això, per l'amor de Déu. És que, doncs, aquí funcionem igual, eh? Vull dir, ho tenen tot controlat, tot. I això, doncs, és un punt més. Volia dir lo del... Sí, sí, no, això sí, és important, home, tots estem igual, eh? Sí, sí, sí. Realment sirem molt fanàtics, molt responsables. Vos direm, vosaltres també vau firmar. Que és gravi, eh? Que el cor està en un puesto, però los que està, vale. Una cosa que abans deies tu. Quants llits tenim ocupats ara al CIU, aquest estiu? No la tens, aquest? Sí, oberts, 45. Clar. 62.000. Vale, però el PIUS en podríem ocupar, em sembla que són entre 80 o 90, entre 80 o 90 llits. Llavors, no m'ho invento, però és una de les coses per allà on se n'aniran. És que les mútues ja no volen saber què són altres perquè ara ja no... que hi ha d'això. Potativo. D'aquí 4 dies veurem el PIUS, tota una colla d'habitació, que seran individuals, no seran de dues persones. I per tant, sí, l'excusa quina serà, no? És que si no les mútues no volen vindre. Doncs ja està. Doncs aquest és una de les coses que properament, si anem per aquí, veurem què fan el PIUS. Curiosament, la pregunta referent a això que deia tu ara mateix, quan parleu d'aquest 49%, si es refereix, en aquest exemple que posàvem ara, un 49% dels llits que ara heu obert amb tota la retallada, és a dir, els 45, o un 49% de la capacitat total de l'hospital, que és lligat amb això que estàs dient tu ara, de dir que fins i tot, no sé si m'ha semblat entendre, fins i tot amb pensionar de les mútues amb
es diu ara, amb quiròfans que estan tancats per la Seguretat Social i que els obrissin només per les mútues, aquest 49% és sobre el que està funcionant ara, per entendre'ns, retallat fins a l'extrem, o directament els obriran les portes i això serà... En aquests moments d'activitat, exacte, en aquests moments del 100% d'activitat que fa el PIU, no parlem de la que podria fer, del 100% d'activitat que fa el PIU, l'activitat de mútues o privada, que és el que he dit abans, segurament, posem que estigui al voltant del 10. Vale, pues, de tot aquest volum d'activitat, per llei, podràs arribar fins al 49%. Sí, no, però una mica anava amb la línia, el que comentaves tu ara, de dir, bueno, ara abans de dir, oh, és que es marxen, és que ja no són aquests... en lloc de ser el 49% de l'activitat, que el cop és, si vol, passar-lo a la capacitat total de l'hospital. Sí. Quin és el que esteu dient? Els tiros sembla que quan que anaves tan per aquí, això era la pregunta. Si augmentes l'activitat, cada vegada el 49% és més alt. Estàs d'acord amb això? Sí. Si tu tens una activitat X, val? Si tu aquesta activitat X a l'hospital que tens te permet augmentar-la, per exemple, a 1,5x, doncs a 1,5x d'aquesta activitat, doncs serà més alt. És a dir, que clar, ara tenim un volum, però si, com que aquest volum el podem fer més gros, vol dir que el 49% serà més gros. Mira, la veritat és que no en tenim ni idea. Sempre sobre l'activitat. Però la realitat és que no en tenim ni idea ara, perquè precisament és un tema que porten d'amagatotis. O sigui, només mos volen per la tonteria del procés, i en canvi amb això, el de Vita Elvira, que és el del Servei Català de la Salut, i el Comín, que per cert era socialista i estava amb la Marina Geli quan va privatitzar l'empresa, doncs ho estan portant amb un gabinet. I per això és un punt que no hem dit, hem iniciat aquesta campanya, perquè sabem que hi ha moguda, perquè tots més o menys coneixem gent que està al departament i veiem el que... I amb això dels llits és que no en tenen ni idea ells. Ells fiquen una xifra per dir la meitat quasi, més o menys, que no superi aquesta meitat, perquè si no, llavors s'haurien de considerar centres privats, que és el que fica la llei. I llavors suposo que aniran sobre la demanda, no? Però no en tenim ni idea. Sabem això per filtracions de treballadors i companys, però no en tenim ni idea. Ens tenen totalment desinformats. O sigui, el govern de la Generalitat i el Parlament no en tenen idea del que s'està fent, i el David Elvira i el Comín tampoc, perquè hi ha gent del consorci i de les privades que estan dissenyant on anirem. I nosaltres no en tenim ni idea. El dia que ho imposin ja ho tindran tot fet i beneït i tots contents i faran un gran sopar. Uns 10 anys. Uns 10 anys darrere, a l'Hospital Provincial de Mora d'Ebre, se cobrava 50 euros si volies estar sol a una habitació. Suposo que en el temps del tripartit, i els que són tan d'esquerra que ara estan a Junts pel Sí. I el Pius, hi ha una treballadora, un treballador, no sé de qui és, que va promocionant la mútua per les habitacions. Cuidao. I ens podem trobar una situació que és la famosa planta que van tancar el Pius, de llits que la van tancar, que només s'obrirà perquè hi haurà activitat privada. No? I la pintaran serà la més maca, no? de totes, perquè només hi haurà activitat privada i allò que no es podia fer, pues, per l'activitat privada sí que es podrà fer. L'altre dia parlava amb vosaltres que dèieu, clar, perquè el sistema d'hospitalització a domicili, que són 10 llits, no? 10 llits, però a domicili, això només és per la pública, si tu ets de la pública, és a dir, t'ho venen com, no, que és fantàstic, no has de marxar de casa, com és que les mútues no ho volen? No? Si tu vas com a malalt i vas per mútua, tens llit al Pius. Si vas per la sanitat pública, pot ser... Ai, no, si vas per la mútua, tens llit al Pius sí o sí, tens llit. Si vas per la pública,
pot ser que t'hospitalitzin a casa sense alta i que tornis cap a casa, hospitalitzat a casa i passar. Que segur que el sistema és bo i tot el que vulguis, però bueno, són aquestes diferències que mica en mica es van anant consolidant i que creen dos qualitats de servei, perquè un va més ràpid i l'altre va lent, perquè un sempre estàs hospitalitzat a l'hospital i l'altre pues, te pot tocar, depèn de la pressió que hi hagi, cap a casa i ja passarem. No sé si exagerat, però és en aquest sentit, de dir, tots podem trobar això, que només se recuperi aquesta, la tercera planta del PIUS, perquè arriba l'activitat privada. En quant a l'hospitalització a domicili, resulta que nosaltres a la zona rural se paga, perquè això és un programa que es paga. Part del PADES és un programa que el Departament de Salut paga, i ho paga a l'Hospital de Mora i a l'Hospital de Reus. Però la realitat pura i dura és que tu te trobes a les 11 de la nit, que tens que anar a Cabassers amb un que han operat una hèrnia, que no tens ni un informe, o sigui que al damunt ho acabem fent nosaltres. El que diem, no? I el que dius, aquells llits quedaran reservats i el que és pobre doncs s'haurà de conformar amb el que hi ha i esperes que arribi l'ambulància, perquè ara mos avisa també el que diem, no?, del transport sanitari. I això aporta una conseqüència pels treballadors també, perquè sabeu que si és una hospitalització a domicili no tens dret, encara que sigui de primer grau als dies, perquè no estàs hospitalitzat. O sigui que és que tot repercuteix, tot està fet perquè els pobres desgraciats acabem sent les víctimes i els que paguem el sistema. Sí, no, jo volia preguntar, ja disculpeu la ignorància, però perquè comentaves el PIUS públic i no només públic, sinó municipal, però aquest concert que arriben als quartos de la Generalitat. I clar, una mica pel que has anat dient a última hora, em sembla intuir una mica però clar, el que anava a preguntar és si és públic i més que públic municipal, aquí entès el paper de l'Ajuntament, per què no arriben quartos a l'Ajuntament, per què el pressupost baixa de la Generalitat. Pel que has dit a última hora, ja em sembla veure una mica... Però... És... Això que la gent no ho sap, però... La gent no ho sap d'on arriben els quartos, és de l'Ajuntament, però no saben d'on arriba. L'equipament és municipal, el PIUS és municipal, és de l'Ajuntament i només és de l'Ajuntament. Però la sanitat d'aquest país la financia la Generalitat. I les competències en sanitat i, per tant, qui financia els serveis sanitaris és la Generalitat. Això va ser, és una, una anomalia que s'hi han trobat determinats municipis que en el seu moment, en el moment de la transició, els primers anys de la democràcia, van fer el seu equipament sanitari, però qui ho ha de finançar és la Generalitat. És a dir, no pot ser que els vallencs haguem de finançar la sanitat que ens ha de garantir la Generalitat. No sé si se m'està entenent. És a dir, ja hi ha una part de l'hora. Els vallencs hem de pagar dues vegades la sanitat per tenir-la digna. Clar, d'entrada no. Però si estàs en una situació com aquesta, és responsabilitat nostra. Per què és nostre aquell equipament que sigui sostenible? Que no el deixis caure en una deriva de precarització, reducció de serveis i de tot. I paga la Generalitat l'activitat que s'hi fa, però és de l'Ajuntament. Però és de l'Ajuntament. Què reclamem nosaltres? Que en una situació excepcional, com la que ja fa anys que estem patint, hi hagi una corresponsabilitat econòmica. La mare dels ous de tot plegat és que aquest hospital no ens toca per volum de població. El tenim, però segurament si els liberals del govern fessin una distribució d'hospitals per ràtio de població, per criteris tècnico-econòmics, no ens tocaria, però el tenim. Llavors,
aquí hi ha una part del problema. No volen sentir parlar de posar-hi diners des de l'Ajuntament, però per altres coses sí que les posen, quan és competència de la Generalitat. Però és lògic que pagui la Generalitat, que s'integri. La nostra demanda és que quedi integrat dintre el sistema públic. Evidentment fa més poc una carregada, no? És a dir, nosaltres proposem que el PIU s'integri dintre el sistema públic, però si és en mans de Convergents, no? T'agafa un acolloniment, perquè precisament saps que els seus plans és que el PIU passi a ser de menys categoria a nivell de tipus de serveis assistencials que fan del que té ara. Aquest era el pla inicial, que el PIUS quedés com un hospital de segona, no? Se li reduís la categoria d'activitat que fa. Si el PIUS queda en mans Convergents, jo també m'acolloneixo. Ara, aquest ha de ser el lloc cap on anem. No hi ha altra solució, perquè si no és aquest sistema, però és públic. Quan hi va haver el traspàs de la sanitat a la Generalitat, en aquells moments es va optar, és a dir, es podia agafar diferents sortides, però en comptes de fer hospital, no es van fer hospital, perquè amb l'ensenyament s'han fet escoles, però amb sanitat no s'han fet hospital. I el que es va fer, per on es va optar, és per agafar les mongetes d'aquí, les mongetes d'allà, el bisbat d'aquí, el bisbat d'allà, per exemple, la tecla originàriament, bueno, i suposo que ara encara hi deu tindre moltíssim poder, és del bisbat. Llavors, doncs tot això, aquell ajuntament, o sigui, aquí a Valls hi havia una cosa, diguéssim, bastant, hi havia les monges, hi havia un hospital, però aquell hospital pràcticament, quan es va traspassar l'activitat, tenia molt poqueta, pràcticament una activitat quasi nula. Llavors, vull dir, es va optar per finançar un hospital d'aquella manera, perquè hi va haver Ajuntament i Generalitat, etc., quan es va fer, per fer un hospital nou en el mateix lloc on estava l'hospital antic. Val? Però, i avui, això hem arribat a una situació en què, home, per una població de quan som aquí a Catalunya, 7 o 8 milions, només tenim 8 hospitals públics, íntegrament públics. 8, això és molt gros. Tot l'altre, doncs són aquells ajuntaments que tenen un hospital, aquelles monges que d'això que han fet la seva fundació i funcionen, doncs vull dir, formen part del negoci, vull dir, aquell bisbat que ha fet les seves fundacions i tal i qual. Clar, això és un sistema totalment pervers. Això és perversitat pura i dura. És a dir, si la sanitat està finançada per capital públic 100%, nosaltres entenem, des del grup de sanitat, que la gestió ha de ser 100% pública i transparent. Per tant, no dic avui, ni potser demà, però a llarg termini, sabeu què és el que toca, no? Les claus del PIU cap a la Generalitat. Això és el que toca. Però clar, el que diu el Gerard, en quines condicions? Per tant, hem de ser forts per imposar les condicions a on s'ha de fer aquest pas. O sigui, si la República Catalana ha de ser com ha de ser, el que no pot ser és aquesta perversitat, diguéssim, que no sabem exactament qui està manant. Clar, està manant el capital privat. Clar, per què? Per desgràcia, vull dir, només tenim 8 hospitals, no tenim res més. I s'estan fotent els nostres diners, doncs, el que he dit abans, els vagós, els via, els manté, els prats de torn i sobretot l'Atzarat. L'Atzarat està fent obres. Avui m'estaven explicant aquest matí que l'Atzarat té tot un equip d'arquitectes i tal. L'Atzarat de la tecla. Bueno, clar, anem que són de la tecla, però és l'amo de la tecla. El Gerard és l'amo de la tecla, és un metge
que des de fa molt de temps s'ha posat al davant de la tecla i és el que està mangonejant, gestionant totes aquestes fundacions. Doncs ell, vull dir, té terrenys, molts terrenys, comprats i vull dir, té expectatives de creixement fabuloses. Val? I tot això amb diner públic. 100%. Això no pot ser. Perquè si hem d'anar a l'independència per tot això, jo ja no hi vaig. Està claríssim. No ets mutualista ja d'entrada. Si no ets mutualista, no sé què t'hi faci. Però la mutua començarà a dir, posar-te molts peros, no? De dir, vinga. És a la Clínica Fàbregues, que és la medicoquirúrgica de Reus, és a l'Hospital de Mora, és a l'Aliança, és a l'Hospital Clínic, que era un altre exemple d'hospital municipal de la Diputació i de la Universitat, i ara és de la Fundació Clínica, també són accionistes, és a gairebé tot arreu això. I això a on no ha arribat encara és els que es consideren més públics, tipus Joan 23, Verge de la Cinta de Tortosa, i llavors aquí ja t'ho oferiran, te preguntaran el mateix que fan allí, què té mutu a vostè? Perquè a la tarda el podem visitar i encara anirem més lluny. I si pagant, si vol, esta tarda mateix, jo ara mateix lo visitem, perquè hi ha les tres portes d'entrada. O sigui, no és només la medicoquirúrgica, inclús a Camp... Sí, sí, sí. Sí, sí, i el de Mataró, i el del Palamós, a tots. Aquí encara, el vostre és el que dic, dins de les pitjors, encara hi ha bastanta transparència, perquè esteu al damunt, però arribarà, arribarà, arribarà com a tots. I l'excusa és bona, si fa uns anys que no va bé, amb ingressos privats potser remuntareu. Sí, tenen ja s'ho han servit. Any, clar, perquè és un tema que es posa sempre sobre la taula, no? La convivència entre l'activitat privada de mútues i la pública. I fa un any que s'està elaborant un codi ètic. Un any. I no se n'ha vist ni el títol. I que és una estratègia més, no? D'anar dilatant i et fan creure que s'està treballant amb un codi ètic per la convivència. Que ja tenen un coll avall, que això va per llarg i que s'ha de fer un codi ètic, però ningú ha vist ni el títol. I sempre es diu el mateix, s'està treballant amb un codi ètic, perquè puguin compaginar les activitats. I d'experiències al Pius, amb el tema mutu, vas dir el que et diuen i tot, ja n'hi ha. Ja n'hi ha, i cas que són els mateixos professionals, el dematí estan d'una manera i a la tarda estan d'una altra. Mira, si jo... Doncs veurem si aconsegueixes que ho facin la gent, jo, perquè jo tinc catarates, no m'operen i tinc 2.000 euros, escolta, perquè total val 1.000 i pico d'euros una operació de catarates, eh? Doncs jo els pago, ja t'espavilaràs tu, i funcionem així, eh? Funcionem així. Una de les solucions que de moment hi hauria és que hi hagués una única porta d'entrada.
Perquè, clar, resulta que hi ha molta població, o hi ha població, que són autònoms i que amb mestres es dona això i amb altres col·lectius es dona, que no han cotitzat mai a la Seguretat Social. Val? I llavors va ser a partir, va ser durant l'època del Zapatero, que determinada gent autònoma que mai havia cotitzat a la Seguretat Social, doncs tenen targeta sanitària. Per exemple, en el col·lectiu de la meva professió, els arquitectes, els que exercien de forma autònoma, no han cotitzat mai a la Seguretat Social i teníem obligació de pertànyer a una cooperativa nostra, que se n'hi diu la Germandat, aquesta cooperativa, i llavors el tema sanitari i, evidentment, el tema de la jubilació, nosaltres cotitzàvem allà. És a dir, particularment, fins fa potser 4 anys, no sé quants en fa, però no gaire més, doncs no hi pogut tindre targeta sanitària. I fins i tot quan estava al Consell d'Administració, quan ja la vaig tindre, la vaig ensenyar i vaig explicar l'anècdota. Dic, mira, és com una persona que ha arribat aquí amb patera, doncs igual, no he cotitzat ni cotitzaré, però a partir d'ara ja tinc targeta sanitària. Ja puc anar a la sanitat pública, ja tinc papers, però clar, ho dic en el sentit de que, clar, vull dir, a vegades aquestes coses, que en teoria potser podrien semblar molt fàcils, també hem de veure una mica fins en quin punt no estem perjudicant ara, però de moment, amb determinats sectors de la població. Per tant, la solució més lògica fora fiscalitzar de què no es produeix aquesta triple entrada. És a dir, vull dir, vostè que ja té no sé quina edat i ha estat sempre en aquesta situació, vostè entra per aquí però amb la mateixa porta que hi ha d'entrar aquell altre ciutadà que... No sé, i això una cosa que caldria... Que és difícil demanar a les persones aquest sobreesforç que dius és que no és just tampoc, no? Perquè t'hi jugues la teva salut, per tant has de fer el possible perquè puguis resoldre, no? Vull dir que és més el tema de que la gent no tingui la necessitat de marxar de la pública. Vull dir, si s'ha multiplicat per 10 la gent que s'ha apuntat a les mútues, això és premeditat. És a dir, aquest és l'efecte que es buscava, generant la crisi a la sanitat pública catalana. Que la gent percebés que és un desastre, que no té reglo, que per què van portar les llistes d'espera tant al límit? Doncs per això, perquè tu necessitis una mútua. Perquè si tu vols garantir la teva salut, ho hagis de fer a través d'una mútua i el sistema públic no serveixi. Llavors, és això, és evitar que hi hagi la necessitat de tenir una mútua. Aquest és el problema. Llavors, que les mútues i qualsevol activitat privada es paguin els seus equipaments, els seus, que es muntin els seus hospitals i els seus punts d'atenció, no en els del sistema públic. No? Voleu fer activitat sanitària? Em sembla fantàstic. Feu-la en els vostres espais. Que si ara nosaltres muntem un sistema superxatxipònic, operatiu, sanitari, entre nosaltres, perquè ens venim i som així i tal, i doncs, clar, ens haurem de muntar el nostre. Que disposin de la seva xarxa i qui vulgui estar-hi, que s'hi estigui, no serà el meu model ideal, però evidentment que ho facin, però que no utilitzin el sistema públic, que no extreguin recursos públics el seu negoci privat, no? Que en aquest cas és la sanitat. És la targeta del port electrònic, és la pulsera. Tu et tens la sanitat, tu saps que has portat 45 euros a més de 10 euros. Tu passaràs davant de tots amb la pulsera, que és això, és el mateix, no? Si no és un problema de criminalitzar la gent,
si és normal, si has de fer un acte de militància permanent per dir jo no pagaré un metge privat o no pagaré una mútua, perquè al llarg de la teva vida et pots trobar mil situacions en què la sanitat pública no et resol com tu esperaves que et resoldria el problema que tens de salut. No sé, cada dia, si l'entens a la persona, família, que té una mútua o fava, si el problema és aquest, que els aboquen, que ja gairebé és militant no tenir mútua, o obligatori econòmicament perquè no t'ho pots permetre, i militant per una altra banda de dir jo no vull fer aquesta despesa, no vull contribuir. És una mica l'exemple dels plans de jubilació. Si tu no tens un plan de jubilació, mort, ets mort ja, cadàver. Per què? Home, no, perquè no n'hi hauran. No n'hi hauran, per tot. Però això és el que també és el que diuen, és el pànic que t'han fet. Ah, exacte, és el pànic, és el pànic. Clar, llavors això no és així, o no hauria de ser així, perquè clar, si agafen diners de la bossa, cada dos per tres, evidentment que no n'hi haurà. I clar, llavors fan tota aquesta campanya, doncs, mútues per un costat, planta de jubilació per un altre. Tu treballes, la caixa de pensions a Madesla. Sí, nosaltres tenim bastants casos denunciats. Si mireu aquell vídeo que es va gravar per la de les llistes d'espera que surt aquell senyor de Riudoms, que porta el paper de l'Hospital de Sant Joan per operar-se d'una pròtesi, al cap d'un any li donarien hora que no en tenia, i amb la mútua que tenia, al cap de 15 dies, i surt allà el senyor ensenyant els dos papers que a la gent li costa reconèixer-ho i denunciar-ho. Jo tinc el cas, per exemple, de una sindicalista, l'Àngeles de la Fuente, que era una treballadora, ho ha denunciat ella, que resulta que les catarates la tenien que operar al Joan 23 i no reunien els criteris. I un bon dia la truquen, que va ser quan el Departament de Salut va donar diners a la per fer els galindons a la medicoquirúrgica, els galindons, els halus valgus, va pagar la medicoquirúrgica perquè fes 60 o 70 perquè eren ja per l'altre any. I els hi va pagar. I els hi va pagar a la Tecla perquè fessin les catarates. I resulta que la truquen a casa i li diuen que quan vulguis pot operar. I ella diu, però bueno, a ver, castellana, però castellana. Què passa? Que ara sí que reúnen els criteris. Primera, com tenien la llista? Això ja ho teniu denunciat, eh? No sé com acabarà la cosa, com tenien la llista, i segona, ja reunia els criteris, però bueno, la Tecla tenia que justificar 60 operacions de catarates i va anar a pescar la llista, o sigui que al damunt... Vergonyos! Sí, no, potser que acabem, no? Sí, no.